Ritme Natura és un projecte de ciència ciutadana organitzat pel CREAF i coordinat també pel Meteocat, que el que es dedica és a mirar com canvia la fenologia amb el canvi climàtic. Llavors ho fa a través de les dades que ens envia la població, i una de les parts del projecte és el que estem fent avui aquí a Viladecans, que el que fem és anar a les escoles i explicar als alumnes què és el canvi climàtic, què és la fenologia, aquests canvis, i que ells també s'impliquin i participin en aquest projecte. Llavors, el centre té l'oportunitat de convertir-se en un fenocentre, que és un distintiu únic i nou que estem creant, com ho és, per exemple, el de l'Escola Verda, en el qual el centre es reivindica com un centre que participa en aquests projectes que estan com sensibilitzats amb el canvi climàtic i amb tots aquests aspectes de l'emergència climàtica que estem vivint. Estem fent un projecte de ciència ciutadana per convertir-nos en un centre Fenon que ajudaria al canvi climàtic, i nosaltres estem dedicant actualment a fer fotos d'éssers vius com a plantes o arbres i també animals per ajudar a una recerca científica que serà important per a la justificació del canvi climàtic. A nosaltres ens agrada fer aquesta activitat perquè ens dona idees per al nostre futur, i a mi personalment m'encanta la biologia i les plantes, i tot això m'agrada, i és una manera molt original d'aprendre les plantes que tenim al nostre entorn.